El PSC ha presentat les seves propostes d'ocupació i creixement econòmic a Can Calderón. Carles Ruiz ha comptat amb el suport de la secretària d'Ocupació del PSOE que ha explicat el projecte socialista sobre treball i empreses. Hemos dicho, y ese es nuestro compromiso, derogaremos la reforma laboral del Partido Popular, pero para el día siguiente proponer a la sociedad de nuestro país la elaboración de un nuevo Estatuto de los Trabajadores que recupere empleo de calidad y recupere derechos para los trabajadores perdidos a lo largo de esta crisis. Y, de otro lado, los empresarios son fundamentales en nuestro proyecto. Queremos proponer al empresariado de nuestro país, sobre todo a ellos y fundamentalmente a los autónomos, algo que vienen demandando desde hace tiempo, y es que paguen según ganan. En clau local, Ruiz ha situat la creació de llocs de treball i l'activitat econòmica com a punts capdals del seu programa hem fet també un programa per continuar amb l'estratègia que està fent la ciutat, que és de treure noves empreses, de generar diversitat econòmica, perquè és molt important no només tenir empreses, sinó tenir diversitat per poder accedir a molts llocs de treball que ara és molt difícil de, de tenir pels ciutadans de Viladecans, i per altra també, en generar fórmules que permetin a la gent que s'està quedant enrere que puguin recuperar-se, que puguin formar-se i que puguin incorporar-se també al tren de l'activitat econòmica. La creació d'un fons de finançament per a emprenedors i pimes o la posada en marxa de tutories per trobar feina, són algunes de les propostes que s'inclouen dins el programa del PSC.